El projecte Cultura Emprenedora a l'Escola arriba a la seva 5a edició i segueix creixent. El Col·legi Teide s'afegeix a les escoles Can Palmer, Montserratina, Enxaneta i Garrofer amb la cooperativa Cooperati27 per apropar el món de l'emprenedoria als seus alumnes. És un projecte superinteressant de cara als nostres alumnes, a tots els alumnes de 10-11 anys, el fet de treball cooperatiu, de participar, de saber què és treballar amb consens i d'arribar a uns acords, cosa que últimament costa moltíssim, doncs ja els estem ensenyant des de petits. La finalitat no és només el fet de tindre uns productes finals per vendre i treure un benefici econòmic, i donar un tant per cent a una ONG, sinó el fet d'acostumar-los a treballar en equip. Les 5 escoles participants han presentat avui les seves cooperatives i entre el públic han comptat amb els 2 padrins que s'incorporen a aquesta edició al projecte, el dissenyador David Villa d'Estudi Comet i Pepa López de Delta Cooperativa. És un dels projectes més interessants que tenim. Estem treballant amb els nens i les nenes a les escoles, treballant amb la cultura emprenedora, la capacitat de posar-se d'acord, de cooperar, de no desfallir si t'equivoques, doncs tornar a començar, tornar a tirar endavant. Jo crec que tots els elements que es treballen a partir d'aquest projecte són molt positius. De fet, l'èxit és el bé que s'ho passen els nens, com treballen els temes, com ens ho han exposat avui i el fet que cada any s'incorporen noves escoles, nous centres al projecte. La part més visible del projecte arribarà al maig amb la venda de productes de les 8 cooperatives a la Fira de Sant Isidre.